Les presenta... Els presenta a continuació un vídeo sobre l'exploració física de l'abdomen, mètode fonamental en el diagnòstic diferencial de l'abdomen agut quirúrgic, degut, per exemple, a apendicitis agudes, perforacions intestinals, necrosis mesentèriques i altres quadres de menor freqüència. Com a requisit previ a l'exploració física d'abdomen, primer hem de realitzar una adequada anamnèsia al pacient. És a dir, li hem de preguntar sobre el quadre que el porta a la consulta i especialment sobre les zones abdominals que el molesten o que li fan mal perquè seran aquestes zones les últimes en les quals les serem l'exploració. També és important. També és important l'adequat buidament de la bufeta urinària per a no confondre la bufeta en quists o tumoracions abdominals d'una altra classe. I també, I també fonamental, l'explicació de les maniobres que li realitzarem al pacient. Per què? Perquè d'esta manera guanyarem la seva confiança i provocarem una intensa relaxació dels músculs de la paret abdominal. La metodologia exploratòria la iniciem amb la inspecció que la farem amb el pacient dret, posició òptima per al diagnòstic de les cernis i aventracions. A continuació, l'auscultació, la percussió i la palpació superficial i profunda. Per què ho realitzem així? Per què l'auscultació la fem abans que la percussió o que la palpació? ...pues que si ho fem al revés, si fem primer la percussió a la palpació... ...podem generar sorolls anormals... ...que en definitiva ens confondran amb el quadre que porta el pacient. Per tant, primer inspecció, escoltació, percussió... ...palpació superficial i palpació profunda. I com dic, iniciem l'exploració física abdominal amb la inspecció. I com dic, iniciem l'exploració física abdominal amb la inspecció. Con la boca Amb la boca entreoberta, entre respire profundament i exhale amb lentitud. Y exhale con lentitud. Otra vez. Una altra vegada, amb la boca entreoberta. Una, vez... una, vegada més. Bueno, Bé, amb la boca entreoberta, quan, vale. quan inspire també. Vale. Val, d'acord. D'acord, perfecte. Perfecte. Ens fijamos... fixem en la posició central del melic. Nos en la... Ens fixem en la presència o no d'asimetries, en la presència o no de cicatrius, que poden ser quirúrgiques o traumàtiques, i també en la presència de fenòmens vasculars, sobretot aranyes vasculars. També fem la inspecció de l'esquena. Per favor, xires. Observem la columna vertebral i també si existeix la presència d'asimetries o cicatrius. Ja, xires de nou. La siguiente La següent fase de l'exploració física d'abdomen és l'oscultació. L'oscultació la fem en el pacient de Sovines. Pues sí. Per a això, a vegades utilitzarem un coixí per a relaxar els xenolls i l'abdomen. Baixes en un poc més? Bé, L'exploració dels sorolls, hidroaeris, els sorolls peristàltics, la iniciem en el fossat de l'esquerra i anem pujant en sentit contrari a les agulles del rellonge. El buit esquerre, hipocondri esquerre, zona epigàstrica, hipocondri dret, buit dret, fossa il·líaca dreta i de, i de la regió perimetral del Melic. Anotem els sorolls, la freqüència i, a continuació, Fem l'auscultació vascular. L'auscultació vascular la iniciem amb l'auscultació òrtica en la línia mitjana des de la zona epigàstrica. Bé, també dins de l'auscultació vascular podem fer-ho amb la membrana, però és preferible fer-ho amb la campana. La línia òrtica va fins a la part inferior del melic. I així acabaríem l'exploració dels sons aòrtics, dels bufits aòrtics. L'exploració del soroll de les artèries renals la fem en la línia transversa, dos centímetres per damunt del melic. I en aquesta línia, que iniciarem així, ens n'anem a la part esquerra, i ens detenim fonamentalment en la intersecció d'eixida transversa amb l'àngul de la zona costal, que és el punt de major nitidea per a l'exploració dels bufits renals tant del costat esquerre com del costat dret. L'exploració de les artèries il·íaques la realitzem en una línia obliqua des de la zona umbilical a les espines il·íaques antero antero-superiors. I l'exploració dels sorolls de l'artèria femoral Descordes, per favor, un moment. La realitzem en els plecs inguinals en la zona inguinal, tan dreta com esquerra. Fonamentalment, en la zona inguinal, l'auscultació de les artèries femorals. També podem fer l'auscultació... Podem auscultar les artèries mesentèriques, la zona més difusa... Colocamos toda la mano, con incluida la mano, tota incluso la palma, y iniciamos la exploración. La percusión digital efectiva, golpes secos golp sobre las falangas, sobre les falanges de la mano, índice y, dedo... y ditmilla de la madreta. En toda esta zona, zona iniciamos las... la exploración por la parte izquierda, és una clarament és una percussió timpànica. En definitiva, estem percutint sobre zones aèries amb gas dins de les vísceres. Continuamos. Continuem fins a la regió epigàstrica. També percutim les bases pulmonars, en este cas, la base esquerra. També, clarament, és timpànica. I continuem l'exploració cap a l'hipocondri dret. fins al colp costal dret. Vacío dret. Buit dret. Vacío fosa ilíaca. Buit fosa ilíaca dreta. També una exploració clarament timpànica. I la regió perimetral del melic. També timpànica. I ara, ens anem a la zona hepàtica i, ahí... així podem comprovar com, clarament estem percutint la zona hepàtica i és una zona sòlida, per tant, ja no és una zona timpànica, sinó que tenim clarament la matidea hepàtica. I per contra, en la zona ilea superior, tornem a trobar el timpanisme pulmonar. De fet, hi ha una línia, que és la vora superior del fetge, en la qual passem del timpanisme pulmonar a la matidea hepàtica. I serveix, com dic, per a delimitar eixa vora superior del fetge. I ara, a continuació, pot posar-se dret? Val. Val. Bé, i ara fem la percussió posterior, que denominem puny-percussió. En realitat, fonamentalment ens servirà per a explorar el sistema renal. Iniciem en la zona renal i baixem aproximadament per el trajecte uretral, tant en la part dreta com en la zona esquerra. I també realitzem, precisament, en la zona dreta, la percussió en la part posterior, ja més lateral, de la zona apendicular, precisament en les apendicitis retrosecals. Dins de la palpació, fem primer la palpació superficial de la paret abdominal i, en acabant, farem la palpació profunda. La palpació superficial pot ser monomanual o bimanual. Si jo utilitze una sola mà, aprete tota la mà i vaig realitzant una palpació només enllà de 2 centímetres de profunditat En tot l'abdomen. De manera que tracte de vorre punts dolorosos. En la paret són tumorals, I si en un moment determinat, per exemple, imaginem que així el pacient refereix dolor o note una zona tumoral, en este moment realitzem la maniobra de Smith i Batch, que consisteix en el fet que jo mantinc la palpació en eixe punt i li dic al pacient que s'incorpore. Incorpores. Bé. Mantenim així. Baixe, baixe, baixe. Li ha fet més mal en apretar-ho o en soltar Bé, en aquest cas, si li fa més mal en apretar, normalment sol ser generalment un neuroma o, per exemple, un trencament muscular en la zona superficial de l'abdomen. En canvi, si el dolor desapareix, a l'apretar normalment és un dolor profund. La mateixa maniobra la podem realitzar als els dos membres superiors. Molt bé. Baixa'ls. Conseguim el mateix amb la contracció de la paret abdominal i, per tant, vegem si realment en alçar, en aquest cas, els membres superiors, li fa més mal o li fa menys. I, igual que succeïa abans, li farà més mal en els processos superficials i menys en els profuns. També la palpació superficial la podem fer amb dos mans unides pels índexs i, exactament igual, la maniobra és la mateixa. Abarcamos mes zona de pelle y en definitiva. Igualmente, igualmente podemos realizar la palpación monomanual o bimanual. La palpació profunda normalment sempre la fem bimanual. Pot ser amb mans separades, un intel síndex. I en la palpació profunda, la palpació profunda es és fonamental es es seguir es el moviment, els moviments respiratoris del pacient. És a dir, quan el pacient estiga aspirant, està descendint el diafragma, descendeixen les vísceres, per tant, és molt més fàcil poder palpar. Prenga aire. Esperemos ahora expulsar y esperemos a la inspiración. Aún podremos iniciar la palpación todo lo profunda que puedan. Y de hecho, de fet, en esta maniobra, fin si todo podemos desplazar la piel la pell, y continuar, continuar la, palpació la palpación hacia... capa la línea Michana en este caso. Palpación bimanual a palpació aderich y la palpación palpació palpació más usada es la palpación a man superposades en la cual utilizaré, el si la madreta en la parte inferior y la esquerra perdamunt la madreta es la que realmente palpará y la mascarra es la que en servirá para espentar y la palpación profunda en este caso exactamente igual seguís que es muy bien respiratoris en este momento espere y harán expulsar yo puedo a pràcticament podem tocar tot el colon fins i tot, depenent dels pacients, podem arribar a palpar fins a la zona aòrtica. Continúem en sentit contrari a les agulles del rellotge. En este cas, la palpació buit esquerre, hipocondri esquerre, pren aire. Esperem, expulse'l, zona, zona, epigástrica. vuelvo a tomar aire, torne a prender aire. Pulse. expulse, expulse. val, val. tome aire, prenga aire de nuevo. pulse, expulse el. tome prenga aire. Sempre iniciem l'exploració en la zona oposta a la zona que li fa mal al pacient, on nota les molèsties. I si en este cas, per exemple, referís dolor en la fossa ilíaca dreta, acabaríem l'exploració en esta zona. En la palpació, en la profunda hi ha una sèrie de maniobres especialment indicades en el diagnòstic diferencial de les peridolitis agudes. La primera d'elles és la que coneguem com més important, que és la maniobra del signe de Bloomberg o maniobra de Bloomberg, en la qual nosaltres advertim al pacient que li realitzarem una palpació profunda i que en un moment determinat soltarem ràpidament les mans. Per tant, el pacient ens ha de dir en quin moment li fa més mal. Si si quan nosaltres fem la palpació profunda o quan soltem. Ejemplo, per exemple, per exemple ara, ara aire, prenc aire, espero, espere, expulse'l, ara, ara suelto, ara solte, lo más, quan no l'adreu més? dia fem més mal? A levantar. levantar. En alçar les mans. En Bé, en principi, quan hi ha una irritació peritoneal, normalment farà més mal en soltar les mans que a l'apretar. Això ho coneguem com el signe de Bloomberg positiu. Per exemple, imaginem que el pacient tinguera una apendicitis aguda. Comencem en aquest cas en la fossa ilíaca dreta, prenc aire, esperem a la fase expiratòria, expulsem i ara aprofundim. Soltem, i el pacient ens dirà si li fa més mal a l'apretar o al soltar. A levantar... Bien. En, el cas... en el cas de les peritonitis agudes, com podria ser, per exemple, la presència d'una apendicitis aguda, li farà més mal en soltar. Al fer aquest moviment de soltar ràpidament les mans és quan realment li faria mal. Este seria, si li fes més mal al soltar les mans, el signe de Bloomberg positiu. A més del signe de Bloomberg positiu, hi ha un altre signe molt interessant, que es manifesta justament en la zona oposta a la zona del dolor. En este cas, en la zona de la fosa ilíaca esquerra, en la qual jo faig una palpació profunda i manual, Solte i normalment, si tinguera una apendicitis aguda, li faria més mal en alçar les mans. Però en la fossa ilíaca dreta. Este és el signe de Robsing. La maniobra de Robsing és similar a la de Bloomberg, només que jo faig la palpació profunda en el costat opost a la zona del dolor. Y en el Robsing la, la femela parto oposta manifestanse el dolor en la zona lesionada. En este caso en la fosa ilíaca dreta. Otra maniobra. Otra eh, una... maniobra muy importante en el diagnóstico diferencial, sobre todo de espironontias agudos, es la maniobra del psoas. Alce el miembro inferior derecho, toda la vegada ¿Te duele? fa mal? Al levantar. En alzar. B Baixa allà. Ja. Esta és es la maniobra del psoas. Si ell tinguera una apendicitis aguda o una peritonitis en la part dreta, en fer esta maniobra li faria mal justament així. Per què? Perquè el psoas és un múscul retroperitoneal que quan el contraem es fa gros i, per tant, tracciona de la fulla peritoneal i li fa mal. Si la fulla peritoneal està irritada i ara alça, el mateix, però en la part esquerra, alçant, i en aquest cas també seria la maniobra del psoas esquerre, li faria mal la part dreta en fer aquesta maniobra. I hi ha una altra maniobra menys interessant, que és esta. La fa l'explorador, que és la maniobra de l'obturador. La maniobra de l'obturador és una rotació interna de la cuixa i també, en aquest cas, si tinguera una peritonitis en la part dreta, també li faria mal. Esta sería la maniobra del obturador, signe del obturador positivo, pero es menos sensible que la maniobra del psoas. Eh, comencemos ahora Comencem la palpación hepática. La palpación hepática la podemos hacer de forma monomanual o de manera bimanual. La forma monomanual podemos hacerla iniciando la exploración desde la fosa ilíaca derecha, Realment, és esta zona. Realment des d'esta zona, fossa ilíaca, buit dret, utilitzo en este cas la meua mà dreta i, i vaig pujant. Tome aire. Prenga aire. Tome ascendisc. Tome I quan, quan arribi a la zona tome costal, tome a la vora costal, Digo que tome otra tome aire. una altra vegada que prenga aire. Tome que tome aire tome en la inspiración. Eh, en la inspiración. Entrobe la bora hepàtica. En esta zona, Aquí también, así también, prenga aire una travegada, continúe la exploración, no quede no em únicamente en hipocondria dret. Hacia la hipocondria y continúe capa la zona epigástrica y ...hacia la zona de hipocondria la zona de hipocondria esquerre, justamente en total extensión, justament extensión del feche. Igualment, de... Igualment existeix, col·locada també a la part dreta del pacient, una altra maniobra monomanual de palpació hepàtica que anomenem maniobra en cullera, en la qual jo col·locaré la meua mà dreta, en aquest cas en la zona superior, i col·locaré els dits per davall de la vora costal. Igualment, en aquesta posició, amb una lleugera flexió de la zona metacarpofalàngica, li dic al pacient que pren aire i efectivament, i efectivament, ahí, ahí directament vuelvo a tomar aire, Preng aire de nou, directament choca el hepàtica, la vora hepàtica sobre els meus dits. También, També seguís l'exploració cap a la zona de l'epigastri. Preng aire, expulse'l, i en la zona de hipocondrio esquerre en fixen les característiques de la vora hepàtica, si hi ha dolor i també les característiques de la superfície hepàtica, si és llisar, rugosa, etc. I en acabant la palpació bimanual del fetge que pot ser de diverses classes, la palpació, una d'elles, és la palpació que no menem de xofart, En la cual Amunamá, en este caso en la máscara, palpasió también denominada de pilotech en la máscara, colocada en esta zona posterior de los dos últimos costelles en el ángulo que fa a la musculatura lumbar, ahí justamente, aspente capa la par superior y ahora la madreta, prenga aire, exactamente. Expulsen. Quan? Quan? Muy bien. Molt bé. Perfecto. Perfecte. Ahí. Ahí. se toca perfectamente. Se toca perfectament la vora hepàtica en la zona, en la zona dos dits per davall de la vora costal. Una altra maniobra interessant, especialment en els fetges amb greix, és la que coneguem amb con la maniobra de Gilbert. La maniobra de Gilbert, ja des de la zona superior, col·locaré la meva mà esquerra perpendicular a la vora costal i la mà dreta pràcticament paral·lela a la vora costal, de manera que, unides per l'índex i el dit mitjà, D'esta forma, d'esta manera, prenc aire, jo ara faig la progressió cap a la part superior i ara prenc aire, expulso'l, i ara, quan estic en la zona de la vora costal, prenc aire i, efectivament, ahir palpe amb la molla dels dits de la mà esquerra i amb la vora radial de l'índex de la mà dreta, la vora hepàtica. És la maniobra de Gilbert, molt interessant en el fetge greixós. I una altra és la maniobra d'enganxament o de matier, que és la més usada. Igual, amb les dues mans, en aquest cas, el que jo faig és que amb la molla dels tres últims dits de les dues mans, enganxant els índexs, i així, en acabant d'indicar al pacient que prengui aire, Empezamos de Comencem des de més avall. Otra vez Una travegada. Molt Molt bé. Ya digo, los pulpejos. Els dits paral·lels a la vora costal. Prengaire perfectament. Prengaire perfectament, espalpa tant la vora hepàtica com la superfície hepàtica. I ara... I ara anem amb una maniobra específica per a l'exploració de la vesícula biliar. a Col·loque la meua mà dreta sobre la zona de l'hipocondri esquerre, ahí, en la zona costal, i la meua mà esquerra, justament, en la zona oposta. I a continuació, amb els dos polses i en la zona lateral al recte anterior, així, en la línia aproximadament misclavicular, així, Prenga aire. Este sería ahí expulse. Ahí, esta la maniobra de esta de... es la maniobra de Murphy. Y ahí, así y ahí localizaré justamente localizaremos la vesícula biliar. Si, si durante la inspiración el paciente referís dolor o molestias en esta zona, eso sería el signo de Murphy positivo. De nuevo, nuevo de... la exploración. Exploración con dos pulses. de la vesícula biliar. En este punt, en este punt, maniobra de Murphy, signe de Murphy positiu quan referís dolor o molèstia en este punt. Moltes vegades, este dolor, este signe de Murphy positiu, sol evidenciar normalment colecistitis agudes secundàries a coletiasi o un altre procés. La palpació de la melsa, la maniobra més usada, és la que coneixem com a maniobra de pilotatge. Col·locarem el pacient en decúbit lateral dret, una miqueta cap a la part anterior. És a dir, de tal manera que ara, amb la meua masquerra, situada en la part posterior, el que faré és intentar enviar a la melsa, que és molt posterior, cap a la zona anterior. I en la mà dreta, Bé, des de la part superior, indicarem al pacient que prengui aire se puede i, normalment, es pot palpar el pol inferior de la melsa. També, lo puedo hacer, També ho puc fer des de la part inferior. Sí. Prenga aire. Expulsa'l. Molt bé. Torna a agarrar aire. Perfecte, perfecte. la palpació, amb la palpació de la melsa acabem este vídeo sobre exploració física de l'abdomen. Espero que els ha sigut d'utilitat i moltes gràcies per la seva atenció.